Bon dia, benvinguts i benvingudes al canal de notícies Teleterrers. Comencem amb la temporada de casals d'estiu a Catalunya. Aquest any, degut a la sequera tan intensa que està havent a Catalunya, serà difícil dur a terme els jocs i les activitats d'aigua a tots els casals d'estiu. Perdó, Gerard. Què passa? Notícies d'última hora! Ens acaba d'arribar un missatge de la galàxia més llunyana. Connectem amb la nostra reportera de confiança, la inigualable Andrea. Ei, hola, bon dia, Núria, Gerard. Vinc corrents a la biblioteca Arús, que m'han trucat en aquesta, que han vist un objecte volador que no saben ben bé què és i s'estan portant tots els llibres de la biblioteca. No sabem ben bé com hem d'actuar ni què hem de fer. Llavors, connectem un altre cop amb vosaltres perquè ens informeu sobre la situació. Connectem, us passo la connexió. L'objecte volador? Sí que l'he vist, sí. He flipat bastant. Home, és que el que ha dit l'André és molt fort. Déu-n'hi-do. Colla, que gravem! Ui. Famílies i infants de tota Catalunya, necessitem la vostra ajuda per recuperar els contes i agendes, les històries i els poemes, perquè d'aquesta manera puguin tornar a reobrir totes les biblioteques de Catalunya. Nens i nenes, endavant amb la gran aventura d'aquest estiu! Us esperem! Tu aniràs? Jo aquest any m'estic morint de ganes. Que bé.